Diumenge, el plat fort de la jornada segona B juga aquí, a IB3. La penya esportiva visita el Reial Madrid-Castella. En aquest partit podria debutar aquest home que veig, el primer fitxatge penyista del mercat d'hivernes, Abdoulaye Fall, migcampista defensiu senegalès de 30 anys que arriba procedent del Cornellà, equip en què va disputar les dues darreres temporades al play-off d'ascens a segona. Acumula més de 200 partits a la categoria i aportarà múscul a l'equip. Hay un momento que me contactaba Raúl, que hablaba con el director deportivo de Cornellá, luego me lo comentaba la tema de la peña deportiva, hablé con Raúl, que me ha motivado para venir por aquí. Está ahí en la apuesta de los playoffs, me alegro mucho también, bueno, estoy aquí llegando para aportar, ayudar a los compañeros. Abdoulaye Fall serà un més ja en l'expedició que viatjarà a Madrid per visitar la ciutat esportiva de Valdebebas. Les dues darreres victòries, sobretot la del passat diumenge contra el líder, l'Atlètic de Madrid B, han fet tornar la confiança a l'equip després de 5 jornades sense guanyar. Ara, la penya cercarà saltar l'Alfredo Di Stéfano contra un filial madridista que fins ara és la gran decepció de la Lliga. Ara som els mateixos que abans i ara ben guanyat i no ara estem ahí dalt i antes estem a baix, som els mateixos. Sí que és veritat que guanyar te reconforta. Això ho tenim prou clar, que l'objectiu principal és la permanència, que s'estan fent les coses bé, que hi ha que seguir, que no es confia ningú, perquè el futbol és el dia a dia i jo us dic que ja el de la setmana passada ja no val per res, ara anem a un altre partit, anem a per este partit,